amb alguna experiència... Pot semblar un d'aquells desitjos que penses que mai realitzaràs o un fragment de la Volta al Món en 80 dies, però no és així. Jordi Muns és un cardedeuenc que es va proposar recórrer al litoral del Brasil en solitari i enfilat a la seva taula de kitesurf. En total va fer 1.350 quilòmetres de la costa nord-est de Brasil i sortint de Recife i acabant a São Luís va arribar a passar per 6 estats diferents. Jordi Muns ens va explicar aquesta aventura que va viure durant 21 dies el primer talent local d'aquesta temporada. Ell va parlar de reptes, de solidaritat i de generositat per part dels poblets que visitava, però sobretot de la història d'una experiència per aplicar al seu dia a dia. Em vaig quedar tirat a 2,5 quilòmetres de la costa sense vent i em vaig quedar allà flotant i no podia fer res més que esperar que la corrent em portés a la sorra i vaig calcular unes 7 hores més o menys i això estava allà al cor. No? Jordi va dir que tenia clar que no repetiria el mateix viatge perquè ja no té les mateixes inquietuds. De tota manera, sí que pensa en un proper projecte del qual, de moment, només sap que serà l'Índia. El protagonista del primer talent local va autogravar-se durant tota aquesta travessa. Per això dissabte, tots aquells que ho volguessin van poder veure Una boia feliz, el documental que mostra aquesta vivència, a l'Esbarjo Verdi. Ningú regala res avui dia i bueno, diguéssim que ara estic...